Però molt malament. Que algú truca una ambulància! Llévenselo! Una pregunta. Podríeu vosaltres donar sang per un pacient? Ho sento, però no és de la meva conveniència. Doctor? Ho sentim molt, però el seu familiar no. Us pot donar sang, que tenim molt poca i hi ha diversos pacients. Jo ho podria. Val. Acompanya'm. Un pacient a mi que ha donat sang i t'ha salvat la vida. Moltes gràcies. Estaré agraït tota la vida.